perquè si no resulta que estem explicant sempre la meitat de la història. Per tant, es tractava de fer-ho diferent. De fet, és que la idea principal era justament fer coses així per aconseguir la igualtat en general. O sigui, és un granet de sorra, una aportació a la lluita general, per entendre's. Ho vam crear dues dones, la Noemí Nus, que gestiona dos edificis, Castell de Mur i Santa Maria de Gerri, i jo mateixa, que des de l'Ecomuseu, entre altres edificis, gestionem Sant Pere del Burgal i Santa Maria de l'Àneu. El projecte del joc ha anat creixent amb el temps, des del 2015 a ara, amb edificis, amb persones, amb recerca, amb públic, i que a vegades fins i tot ens sorprèn el què. I de fet, ara ja estem tractant un període que va del 9 al 15. Això és només una part de la gent que surt. Aquí podríem posar-hi encara el mapa del segle XI o, jo què sé, fins on se n'anirà aquesta història. Per formar part del joc de dames, un edifici ha d'estar relacionat com a mínim amb un altre a través d'una dona. I jo què sé, a mi últimament se m'està posant al cap arribar amb això a la Leonor d'Aquitània. No sé si ho aconseguiré o no, però per què no? Tampoc és tan difícil. De fet, aquí hi ha moltes occitanes. Vull dir que, a veure fins on anirem a parar. També una de les condicions perquè un edifici formi part d'això és que hi hagi visita guiada, que les visites guiades i totes les activitats que s'hi facin siguin en perspectiva de gènere, perquè si no què estàs fent? O sigui, no et pots contradir dient que faig una cosa així i una cosa aixà. I això ho especifico perquè ha passat que se'ns ha demanat de gestionar un edifici fent 2 dies de joc de dames i 2 dies de visita normal, amb la qual cosa sembla ser que això no és normal. Bé, podríem intentar definir què és normal, però sobretot la gent vol dir que no és adequat, perquè no és de veritat, autènticament història. També hi ha gent que pública diu, bueno, però i el dia de la visita normal? Jolín, no? Això hauria de ser la normalitat, sempre, no? Si no, què estem fent? L'altre és que el projecte Joc de Dames ha entrat a un projecte europeu que es diu Women's Legacy, que de fet va néixer entre Biscaia i Anglaterra i que la Unió Europea finalment es va decidir a impulsar, diguem-ne, a dir-nos que ens donaria diners i així, i que es tracta de vincular tot un seguit de projectes europeus que estan escampats per tota Europa i que és sorprenent, n'hi ha un munt i segurament no se n'han sentit a parlar gaire, que tracten la història així i que divulguen així, perquè hi ha el doble objectiu, fer recerca per divulgar, perquè si no divulguem, què? No ens serveix de res. La història és que tots aquests projectes ens coneixem, intentar conèixer-nos entre totes i intentar realment recolzar-nos, ajudar-nos i divulgar. I bé, el que volia explicar aquí com a exemple de recerca està més o menys dibuixat amb això i és la recerca que es va propiciar a demanar-nos 2 dies de joc de dames i 2 dies de visita normal al Castell de València d'Àneu. Castell de València d'Àneu, que ja de per si és un lloc, si la gent no el coneixeu, que no és fàcil d'explicar realment, perquè és un munt de ruïnes. I passes tota l'estona dient, t'imagines aquí? Aquí, imagina't que no, s'havia de fer alguna cosa com molt més tangible i molt més enllà del darrer conte, que és el que sempre s'explica. Amb el públic és el que us deia, quan hi ha una visita guiada, de la manera que jo pensava, mare meva, un any i escaig de trencar-se les banyes, especialment durant el confinament, intentant una cosa d'aquestes, clar, com li expliques això a la gent, no? Bé, però com ho vaig fer jo, que era fer-me un dibuix i a veure si m'aclaria, i doncs simplificant. Com em vaig fer jo? Em vaig fer el dibuix per veure com ho explicaria, i era, bueno, d'allà a simplificar, doncs això. El guiatge, la gent col·labora en fer això. És a dir, tu al principi, quan encara no saps de què va, et donen un cartellet d'aquests i, clar, tu hi ha una estona que vas portant, jo què sé, la Voldregot, i potser et fas alguna pregunta i potser després te n'en recordaràs. Si mai tens una nena, potser li posaràs Voldregot i, no sé, o no, però, va, jo què sé, és una manera
d'identificar-te amb la història. També una de les coses que és primordial explicar és quina feina feien les comteses abans, perquè probablement la gent té una idea més o menys encertada de què feien els comtes, però potser la gent no s'ha plantejat mai què feien les comteses, suposant que fessin alguna cosa. Així que aquesta és la primera feina que, en molt resumit, seria que les comteses, quan no hi és el comte, és la que defensa militarment el comtat. I aquesta és la primera. Jo no sé si és bo o dolent que s'anessin fent armes, no ho sé, no entro aquí, però la gent no s'imagina que una comtesa del 12 en enrere, perquè del 12 en hi ha un canvi, del 12 en enrere era obertament que tenien armes, que tenien una sola guerra, tenien un cavall de guerra, sovint això surt en els testaments, que seguien el militar i que sobretot normalment no eren conqueridores, amb alguna excepció, però sí que eren defensores, perquè si no, si us n'adoneu, el sistema s'enfonsa, perquè el comte d'aquí se'n va a fastidiar el comtat d'allà i el d'allà diu, vale, ara vaig. Per tant, és que algú s'havia de quedar, o sigui, el que no ens podem imaginar és que el 51% de la població estés tota la vida així, no? Fèiem alguna cosa. Perquè, a més, a part d'això, en absència dels comtes, en general sempre les comteses administraven i gestionaven. I sempre estic parlant del segle XII enrere, del segle XII endavant ara vindrà, però eren ponts, camins, hospitals amb el concepte sanitari i amb el concepte d'acolliment, exacte, d'alberg. S'ocupaven de política, s'ocupaven de diplomàcia. ¿Tienen marido del otro lado? ¿No tenían marido? No, todas tienen marido, però clar, normalment, per això estan aquí, però normalment això es fa al revés. Llavors, justament, una de les coses que avui que se'm pregunti, ostres, per què hi ha tan pocs homes? Si ho hagués fet al revés, ningú m'hagués fet la pregunta. I és per això que vull evidenciar. Totes les que estan aquí s'han hagut de casar, per nassos, totes. Què més? Algú deia alguna cosa? No, quan deies que s'acabava aquí és perquè... Aquí s'acaba el comtat, ella és l'última comtesa. Però seria el marquesat, jo què sé, i a més és que, per exemple, a partir d'aquí, aquí podríem, perquè ja sabia que no hi havia temps, però aquí es pot enganxar un altre mapa diferent, però que penja d'aquesta. Si aconsegueixen anar-me'n a la Leonor, imagina't, de la sanitària, aquí sortirà no sé què, si, jo què sé, si segueixo, que crec que podré en part la pista de la Fatema, això és infinit. De fet, en el que podríem enganxar aquí, que és el que faig de Sant Pere del Burgal, se'n va cap a Jussà, evidentment, perquè és la guerra que hi ha al dividir del segle XI al Pallars, i en allà entres amb la baronia de Tost, amb Valença, amb la Garda, amb Arsenda, també a través d'aquesta en vas a Barcelona. Clar, és la xarxa, i això també evidencia les polítiques matrimonials. Això que has comentat, que en l'època visigoda les lleis tenien més perspectiva de gènere, i aquí hi havia una evolució. Feministes tampoc, però sí que les dones estaven molt ben reconegudes. El que passa que a mesura que tornarà el dret civil romà i l'Església agafarà poder, l'Església ens perjudicarà molt, perquè justament voldrà controlar els matrimonis. Fins al segle XVI el casament no és un sacrament, que al final ho aconsegueixen imposar, que és una manera... Aquí l'Església reconeix el matrimoni i allò, escolta, si tu quieres, pues vale, andando. Després començarà a posar les consanguinitats per impedir o per anul·lar matrimonis, però de fet és un acte civil, és un acte jurídic. I això les lleis visigodes, amb aquestes coses les tenen molt més clares. Les dones són propietàries, les dones fan la guerra, les dones comercien, les dones firmen documents de donacions de terres, de prisions de terres. A la Guineguilda llauradora, per exemple. A la Guineguilda llauradora, Hi ha llauradores, entre moltes altres coses. Vull dir que sí, no era tan dolent com el que va... De fet, la nostra condició ha anat empitjorant i el que estaria molt bé és entendre que si empitjora la condició de les dones, empitjora la condició de la humanitat. I que l'Església aquí va... Sí, l'Església
Sí, o sigui, jo em poso unes creences, però amb la institució ens ha fet molt mal, sí. Sí, i tant. Des del meu punt de vista, sí, molt. No sé, alguna vegada no. Jo havia sentit a dir que el Pallars va estar a punt de convertir-se en un país com Andorra. Hi ha alguna teoria sobre això, però per exemple no fa gaire vaig sentir algú que deia si l'Hug Roger hagués guanyat la guerra, no va dir res de la Caterina, el Pallars hagués sigut un país independent com Andorra. Jo si hem de ser com Andorra m'és igual, si vols que et digui, perquè total, no? Tampoc ha sigut un país supergovernat per un copríncep que és un bisbe. No sé si hagués pogut ser. Exactament. Home, el que està clar és que hi ha uns segles abans d'això, aquí, no? En què jo crec, no sé què en penses tu, que es va forjant com la... Bueno, potser t'agafa una mica més després del que tu estudies, però hi hem de cacau el... Digues. Com es forma la idea d'identitat tan marcada que hi ha a cada vall, no? Los que son de Ansó hablan ansotano, los que son de aquí són d'aquí, els que són d'aquí no són de Cardós. I això jo penso que es forja entre la caiguda de l'imperi romà, per entendre'ns, i aquesta dominació visigoda que sembla que no queda gaire rastre, tot i que hi van ser, fins que entra el domini carolingi. Però aquests anys que hi ha entre el 5 i el 9, tinc la idea que és el moment en què hi ha menys domini exterior evident. No? No et sembla, tu, això? Una cosa així? Ara t'he pillat. És igual. No hi ha indicis de domini de fora. No hi ha indicis de domini exterior. Per això ho dic. Per això tinc aquesta idea que potser és en aquest moment que es forma aquesta idea tan identitària de cada vall, i que potser això hagués pogut arribar... És com una descompressió de la caiguda de l'imperi romà. Exacte. Sí, a mi em dona aquesta idea. Sí. El que sí que és cert és que, a més, abans, quan parlaves de les terres comunals, el Pallars manté una propietat comunal molt més forta que qualsevol altre lloc amb el feudalisme. I, de fet, el comte i la comtessa de Pallars eren uns comtes pobres, perquè, per exemple, a la Valls d'Àneu, o al mercat, o així, hi ha episodis en què els pagesos obliguen el comte a demanar-li perdó per alguns abusos. I això és inaudit a la història catalana, per exemple. I si hi ha estructures comunals fortes, segurament hi ha una identitat forta al voltant de qui té accés al comú de la vall tal. De fet, es passen la vida atorgant privilegis. Si atorguen privilegis és perquè no es poden quedar el que volen. Bueno, va, no és que me l'hagués quitat, és que jo te lo doy. Són pactes, són cessions. Exacte. I que un comte atorgui privilegis. És que és molt sospitós. I aquí són els campions. Hi ha, home, Cardós i Ferrer... Cardós ni tan mal, també, però això... I potser per això hi ha aquesta idea que això hagués pogut... Era molt potent, era molt ric. Era molt ric aquest lloc amb recursos. Era un lloc de pas, era... No sé. Bé, potser no ho sabrem mai exactament, però sí. Jo tinc una curiositat i és quina tipus de documentació trobes per tirar enrere? Bueno, hi ha una cosa que és una benedicció del cel, si és que hi ha algú al cel, que són els arxius online. Que sense això, mare meva, encara estaria a les aceroles, però aquí hi ha molt arxiu de Medinaceli, perquè sí que hi ha els microfilms de sort, però va haver-hi un equip que no podia anar sort perquè estava tancada, per exemple. També tot el que s'ha transcrit i publicat a la Fundació Noguera, o també buscar aquí a Remenat, té tants llocs que... Vull dir, en quin idioma està escrit això, per exemple? Jo haig de mirar que s'ha transcrit perquè no entenc la cal·ligrafia. A partir d'un cert moment el començo a entendre més. A partir d'aquí, qualsevol de nosaltres més o menys ho llegiria més o menys bé si està transcrit. Però no hem vist trobar-ho transcrit. Aquí és macarrònic, llatí, català, aquesta gent, però si t'hi poses, entens. Però jo necessito que estigui transcrit, no estic acostumada a la cal·ligrafia, no en sé prou en aquest sentit. Però és que és veritat que hi ha moltíssima cosa i com que a més s'ha estudiat bastant
el que era apuntat a través dels homes, però si tu mires, si a tu t'importa trobar la signatura de la civil la trobaràs perquè està al costat de la de Mataplana, de la Luc. Però és que ningú li ha fet el punyetero cas, però mireu-la. Vull dir que les trobes a elles. Ara, és remenar molt. Vull dir, molt, i sobretot volem veure això. Veus, per exemple. Hi ha gent per tot. Hi ha una senyora fantàstica que s'ha dedicat a estudiar els signums. I entre altres havia estudiat el signum d'ella, de la Sibila, i que a més, hi ha una cosa que m'ha cridat molt l'atenció, que diu que el rang que té, del no sé què, és un signum molt modest, com l'adopten les dones de la seva època. I això vol dir que les dones de l'època firmen. Cosa que igual no se t'acudeix tan fàcilment. No sé, aquí hi ha molt, des de, jo què sé, bueno, he tingut dues fades bones, una és la Teresa Vinyoles, medievalista, i l'altra és la Verónica Rapalino, que m'han ajudat molt en tot el que és documentació, transcripció, recerca. Una altra pregunta és, en aquest temps de l'edat mitjana, de fet tot el coneixement estava en els monestirs, i tant els debats com les abadeses eren gent molt important, que a més solien ser els parents dels nobles. I aquí com quadraria això, si tenim en compte els monestirs? Per això dic que és infinit. Per exemple, la filla de la Guimigenta Asnares serà la neta de la Guimigenta Asnares serà l'abadesa que hi ha a Sant Pere del Burgal, i ho serà perquè és una manera que tenen de gestionar i controlar un territori sense que passi a unes altres mans, sinó que si és l'abadesa, la Blancarda, que és la filla de la casa comtal, vol dir que aquests encara estan a la Ribagorça i vol dir que gestionaran tot un sector del Pallars a través d'això. Sí, és que els connectes, amb els favors, no? O sigui, aquí afavoreix Llúcia, el Burgal, però aquí qui favorirà després del Roger el de Cardona? Santa Maria d'Àneu. Sí que sovint les coses, pots veure moltes coses. De totes maneres, per exemple, a l'època de la Llúcia hi ha una tia que és una crac jugant a escacs, que escriu en àrab, però moltes d'aquestes sabien i escrivien en àrab, segellen en llatí i en àrab, i saben de tot, i això vol dir que no sempre només el coneixement estava als monestirs. També, però no només. Només aquesta gent tenia cultura. No sé, és això, és que parlaven diverses llengües, escrivien, firmaven, llegien, interpretaven. No sé, alguna cosa més? El que sí sempre han volgut els monestirs i l'Església és tenir un monopoli de la informació, això està claríssim. La informació és poder. Aquí hi ha la genialitat del nom de la Rosa, la discussió aquella dintre la biblioteca, no sé si la recordeu, que allò està claríssim. Allà, més clar que t'ho expliquen en aquella discussió, és impossible. Jo només un comentari. M'ha cridat molt l'atenció de totes les senyores que ens has presentat del que decía Ventimiglia. És brutal. Que una senyora emperatriu del... No, era princesa imperial. O princesa. Era molt jove quan arriba aquí, segurament. Vull dir, vingués del gran imperi de l'Orient, on hi havia un dels grans imperis del Mediterrani. Justament aquí, al Pallars, a casar-se aquí, a fer... Vull dir, això implica que el Pallars no era un lloc marginal, és impossible, no és un lloc. Ni la Fatema en marca el mateix. És una família que talla el bacallà en aquell moment, els van quasi. Després cauran en picat, però encara no han caigut. I clar, per això ve ella. De fet, que us deia, hi hagi per tot. Hi ha un centre d'estudis vintimiglians a Ventimiglia. Una altra vegada que he demanat. I és fantàstic, perquè trobes una mica l'explicació. Tot el que estudia en ell, perquè això és... Però sí, hi ha algun tipus de relació entre la mare de la Grècia, que surt de Nicea per casar-se a Ventimiglia, i aquí hi ha una aliança, però aquesta és bastant clara i tal, i aleshores la mare i la filla van a la cort de Barcelona.
per una qüestió diplomàtica. I la Lucrècia és molt jove. I una de les coses segurament és per buscar una aliança amb el Jaume I. I el Jaume I el que vol és tenir el comtat aquest, però tots han volgut tenir això controlat. Però sí, és que si us fixeu, de Conflent, de Cerdanya, d'Osona, una no sé d'on, d'Urgell, de Resers, de Castella, aquesta també és una bona pregunta, les 11. No sé per què. Hija del conde Martín de Castilla, i això ho fa la Llúcia. Si ho fa la Llúcia, una bona raó hi ha, perquè fa aquesta tia, doncs de moment tampoc ho sé. Bueno, en fi. Us convido que vingueu al viatge al Castell, a València i ho acabarem. Tot no, el que sàpiga que no. Sí, alguna cosa més?